Hola. Hola. Què tal? Doncs a veure, Biosca som nosaltres, Violeta i Òscar. bueno, mos diem així eh, per la fusió dels nostres noms, Violeta i Òscar, Biosca, uh -huh. i també per, pel cognom nom de la seva àvia, val, que es dia Biosca, Carme Biosca. O sigui, som veu I to principal, i toi piano, i, to i, i l'Òscar fa guitarra i coros. I, bueno, a la maqueta, ell com és baixista, pues, també ha ficat tots els baixos sí, i això. Sí, els baixos. La Violeta toca el toy piano, que és aquest toy piano que hi ha aquí, que és un piano de joguet que tenia el seu nebot i li va furtar... <laughs> no, el va demanar... Bueno, els fills de la meva cosina. Ah, bueno, sí. Sí, sí. Tenien aquest piano i jo els hi feia classes de sensibilització musical i, bueno... <laughs> bueno... Sí, Al final sí, sí. es va quedar allà el piano, que ningú li feia cas, i a mi em... Amb... Em deia algo cosa sí, aquest Sí, no, i quan gravàvem la maqueta li va sortir «Ostres, pues podríem posar el Toy Piano, que és que hi una cançó». I, I va ser així, i a partir d'aquí llavors vam començar una, dos, tres, quatre cançons i ja vam arranjar... I ja les vam fer en sí. parts de Toy Piano. El nostre projecte musical sí. també és poètic, perquè tot neix una mica d'un munt de poemes que tenia jo escrits allà, en un calaix. No, el teu blog. Bueno, i el <laughs> doncs, meu blog. <laughs> el blog de Pom de Violeta és un blog de poesia i... Ha sortit de mi i ha sortit d'ell, perquè sí. jo escric els poemes però no tenia cap intenció de que fossin cançons. En canvi, un dia, estàvem a casa i... diu, escolta, si cantes qualsevol cosa i això, per què no cantes un poema teu? Les cançons estan des del 2013. El que passa és que fins al juliol de 2014 no vam anar a gravar-les i no hi va haver un treball físic. Amb, físic. Sí, sí. <coughs> bueno, de fet vam sortir, va ser com animar-nos a tocar en directe, a, a vam anar a veure un, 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 amic nostre, uns amics nostres que es, dien, es diuen Barrio París, que han tot un, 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 disc, I, i després de tocar ells allò, ens vam animar i vam, i vam fer cinc cançons que teníem i les vam gravar i ah, les vam tocar, i a partir d'allí vam dir, ostres, pues, bueno, eh, va ser com, un, com l'empenta no? definitiva per dir, mm. va, anem a, anem a fer alguna cosa. Les lletres, en el fet de que són poemes, normalment són sensacions, però sí que és veritat que quan les fas cançó també intentes que la cançó transmeti una idea. Tot això sempre va acompanyat, o sigui, t'he d'anar a ambients eh, tranquils i bueno, és com una mica el missatge va acompanyat de la música, pensem nosaltres, la que volem que vagi acompanyada. I, i tot és el conjunt. Tenim una maqueta de vuit temes i la vam enregistrar a l'Espai Musical de Terrassa, que és una escola de música d'allà, amb el tècnic Raül Navarro i de fet ell va ser la persona que ens va proposar gravar les nostres cançons. Sí, i el Carlos Salazar, que és un amic nostre i musicòleg i és propietari de l'escola, ens va oferir les instal·lacions per poder fer-ho. I això, i té vuit cançons que vam gravar In extremis, o sigui, el juliol, perquè en teníem sis i en vam composar dos allò abans de, per aprofitar i, i bueno, ja estan els vuit temes. Ara mateix els temes aquests els teniu disponibles a biosca.bancamp.com, que és la pàgina web on podeu escoltar el nostre disc. Sí, i... o, o el canal de YouTube Biosca Bancam. Moltes, Moltes gràcies, gràcies a la família, a la família Biosquera. biosquera.